No? Cal Xico és una casa que compra en el seu moment una fundació, es diu la Fundació El Solà. La Fundació El Solà és una fundació privada que es dedica fonamentalment a preservar, treballar i difondre el patrimoni de la pedra seca. A l'àmbit primer de la Fatarella, que com a terme municipal té unes condicions específiques i per defecte la resta de la Terra Alta, etc. etc. I per tant hi ha amb ells havíem estat havíem coincidit amb altres aventures a la Fatarella i per tant arriba un moment que ens demanen treballar en aquest tema. La casa és aquesta, curiosament. Ah, perdó, pensava que volia explicar. Sí, la casa és aquesta, ja hi entrem, això és la seu de la Fundació El Solà, i després veurem que és un edifici petitó que està col·locat just al límit del que era el casc antic, diguem-ne, de la Fatarella, i té un petit pati al darrere que es va construir una petita edificació, que després veurem en la secció, que és on hi ha pròpiament la seu estricta de la Fundació. I compren la casa, van fer unes obres molt ràpides de manteniment i un bon dia es van plantejar i ara què en fem de la casa? On estem? Bueno, és perquè veieu una mica el casc antic de la Fatarella i és un poble col·locat en una topografia molt abrupta i on els famosos perxes, diguem-ne, de la Terra Alta, d'aquestes construccions que van passant de carrer a carrer, i per tant és una estructura molt pròpia d'una geografia. Com podeu veure el fotoplà, és bastant curiós, aquestes línies sinuoses són marges de pedra seca. O sigui, no és una maqueta, no és una fotografia, és una maqueta, és la realitat. És a dir, l'arquitectura de la pedra seca ha dominat absolutament el territori. I ara podríem entrar en aquella cosa, qui és realment els que fan l'arquitectura, si són els pagesos o els arquitectes. Aquí estem més en el lloc, és aquí. En el carrer d'alt, aquest és el carrer El Solà. Passa. Llavors, en el moment en què ens encarreguen la feina, no sabíem, o sigui, en realitat l'encàrrec no és un projecte. Ens diuen, tenim la casa, això és, perdoneu, això és la... Aquest és aquí, el del darrere, és la Fundació El Solà, que es havia construït, ho van construir uns companys nostres, amics, diríem els que hem fet coses per allà, i la part d'on hi ha les trames de colors és pròpiament Cal Xico, i la façana que hem vist abans és aquesta. El que es planteja... Ah, ostres, que bé! Oh! Gràcies. Sí? Sí, sí. Se sent? Sí. No, el que... En aquell moment ells ens demanen què podem fer en aquesta casa. Era una casa que havia quedat, no hi va arribar ja ni l'electricitat, l'última persona que hi va viure era una senyora que se n'havia anat, la família se n'havia anat a Barcelona i anava a passar els estius, però no hi va arribar mai a instal·lar ni electricitat. I per tant, era una casa que s'havia aturat en el temps i tenia tota una sèrie d'acumulació, diguem-ne, del procés històric, però que no havia rebut cap mena d'actualització. I el tema en aquell moment va ser gairebé com intentar, quan ens fan la pregunta, com que no sabíem com es responia una pregunta d'aquest tipus, vam intentar inventar-nos una espècie de conte, més en la forma que no en el contingut, però com una espècie de conte en el que intentéssim imaginar-nos aquesta vida futura d'aquesta casa. La casa, històricament, aquí havia tingut els animals, aquí havia tingut, diguem-ne, la pallissa, aquí havia hagut el graner, aquí havia hagut, realment aquesta era la planta principal on hi havia les cuines, que en dèiem, i la zona de sala, i els dormitoris, i el solar,
el solar pròpiament, era, on, era la zona del de, gran rebost anual on es guardaven tots els productes de l'any. I a partir d'aquí el que fem és intentar imaginar-nos com podria acabar sent aquesta casa en el futur. Tot això són les fitxes acumulades que vam anar fent a mesura que anàvem passant etapes i en el que anàvem fins i tot arribant a proposar ja accions concretes. Són dues seccions, una casa molt estreta, però en canvi les dues o tres seccions que té la casa va canviant i com podeu veure passen aquestes coses. Aquí estem, això és diguem, la casa, aquests arcs que es veuen aquí formen part, diguem-ne, és com l'estructura de contrafort de la muralla respecte extramuros, intramuros, per tant, diguem-ne, tota la casa treballa en aquest sentit perpendicular al casc antic. No? Passa, bueno, es veu l'escala, etc. I llavors el que fem és anar imaginant en aquestes diferents seccions, aquestes diferents plantes, què podia passar a la casa. No? Aquesta és la planta de l'escala, perdó, de l'accés des del carrer El Solar, el carrer del darrere és més baix, i aquí el que els hi proposem és, bueno, aquí el que li és explicar és l'entrada, per tant, era el directori on s'explicaria què passava a la resta de la casa. Passa. No, perdó. En tot això, en el procés, diguem-ne, de reconeixement de la casa, vam començar a descobrir, que són aquests dibuixos que hi ha per aquí, vam descobrir tota una sèrie d'esgrafiats que el dia que vam fer la visita, el mes de setembre, alguns de vosaltres, jo us deia que aquests esgrafiats estaven fets amb una forquilla, amb el guix tendre, i va haver una discussió si s'havia fet realment amb una forquilla, no podia ser les quatre pues, les tres pues, bueno, queda oberta la discussió com s'havien fet aquests esgrafiats, però és un dels temes bastant bonics, després veurem alguna fotografia, o coses com vam descobrir que en alguns dels carcanyols de quan en els trams que els revoltons estaven fets de guix, apareixien ceràmiques incrustades allà dalt, ceràmiques blaves, d'aquelles coses com bastant curiositats que no saps molt bé què les ha produïdes. Passa. Aquest és l'àmbit aquest de l'entrada. A l'àmbit de... Aquesta és la planta intermitja, que és la que connecta amb el que ara és la Fundació El Solar, aquí podeu veure la comuna. Aquesta part estava més o menys, ja estava més o menys arreglada, vam deixar-li el taller d'informació, entenent que la informació era el lloc on es podien, doncs, on ells feien, ja feien les xerrades dedicades a presentacions de llibres, debats, etc. Per tant, aquesta planta, fora d'alguna intervenció petita en la zona del magatzem on hi havia l'antic graner, pràcticament no s'hi preveia fer res més. I ara tornem a anar a baix de tot, al taller del tast, i el taller, el que nosaltres, és a dir, el que era el soterrani, on hi havia el cub, i per tant vam imaginar que aquí algun dia s'hauria de fer el taller del tast amb un banc de vins de la Terra Alta, que per tant donaria sentit a la raó del tast. I vam començar a descobrir com les voltes de les escales estaven fetes amb encanyissats, etc. Passa. L'escala, aquesta que baixa el tram del... Passa. En el punt, en el primer tram, de la, just a sota el taller d'informació, on hi havia hagut els animals, vam imaginar que aquí hi hauria el taller d'història, perquè és el que avui explicaria, no? El que explicaria la història de la casa. I per tant, diguem-ne, recuperar, a part de... Vam fer molta broma amb l'holograma del ruc, primer nosaltres vam dibuixar un porc, ens van dir que allà mai hi havia porcs, que allà en tot cas hi havia rucs, i vam dibuixar el ruc. Passa. Aquest, just aquí sota, a la foto de la dreta, a la part de sota és on hi ha on estaven els animals, estava, i a dalt és on hi havia el graner, que és un espai de molt baixa altura, passa, que és on preveiem que hi hauria el taller del joc. Llavors, quan pensem en els nens de la Fatarella, recuperar els jocs històrics de la Fatarella, que si els jocs aquests surten les baldufes, que si els animalets aquests metàl·lics, etc. Per tant, la idea de recuperar el joc, un lloc on fos un, és com una espècie de banc de jocs, per dir-ho d'una manera,
i que els nens poguessin recuperar els jocs que havien jugat amb els pares. Passa. Aquesta és la planta diem-ne noble, per dir d'una manera, que és on hi havia la màxima fragmentació dels envans, i en la que tenia dos parts. Una, que és la que en dèiem el taller de lletres. La Fundació El Solà ha fet un esforç molt gran per recuperar contes i recuperar literatura, ha traduït, ha portat al paper, malgrat la seva dedicació a la pedra seca, que també fa una feina cultural més àmplia, ha portat a paper contes històrics, i per tant era un lloc on hi hagués una bona biblioteca, on es poguessin fer presentacions de llibres, etc. I això feia configurar un primer tema, que és, ens va començar a fer plantejar la possibilitat de fer desaparèixer l'estructura fragmentària de la planta, tots els envans que hi havia hagut a la planta. Passa. Després ho veurem. Aquest és més o menys, diguem, la zona del taller. Passa. I a l'altra banda de la planta hi havia on hi havia els dormitoris i la successió de cuines històriques de la casa. Primer el gran foc a terra obert, després un foc a terra més tancat i la cuina més moderna, que és la que veieu a la dreta, és a dir, la més moderna de totes. I això és el que ens va portar en el, diguem-ne, el taller de lletres. Era la part del davant, la part del darrere el taller del gust, en el que, en aquesta idea de la recuperació, la voluntat era que aquí algun dia es recuperessin es fes un esforç per recuperar la cuina tradicional de la Fatarella, la famosa truita amb suc, que és una cosa meravellosa, quan aneu a la Fatarella no us la perdeu, etc. I per tant, diguem-ne, tot això ens va portar a una hipòtesi que era, sense voler fer desaparèixer l'estructura fragmentària de la planta, com fer-ho perquè l'espai fos diàfan. Llavors ens va acudir, és la intervenció més diguem-ne, agressiva, si algú vol entendre així, que és fer el contrari del que faríem normalment, és que vam deixar l'estructura dels envans penjada del sostre. I la planta, l'última planta, vam imaginar l'espai més diàfan ja de per se, que fos el taller del cos, on es recuperessin les danses tradicionals, on es recuperés la música de lloc. Hi ha molta tradició musical a la Fatarella, la jota, hi ha una escola de música realment que funciona molt bé a la Fatarella, etc. Per tant, era una mica completar la vida cívica del poble condensada aquí dintre la casa. Val, deixo aquí, doncs. Això que us he explicat al Ton és tot el treball que ens va arribar a mi i a l'Aida, bueno, un dia que això, que aquestes coses que passen en el bar de l'escola d'arquitectura de Reus, el Ton ens va dir: ostres, tenim un projecte a la Fatarella, està molt lluny, nosaltres tenim molta feina, perquè no l'acabeu vosaltres i tal. Llavors ells ens van fer arribar aquest conte magnífic que, bueno, aquí ho heu vist només amb diapo, però era una superposició de transparències i dibuixos d'aquests fets a mà molt bonic, que era el projecte que havien fet ells, no? I bueno, el que vam fer jo i l'Aida Espanyol era fer els plànols, els pocs plànols que vam necessitar per executar aquesta obra després, no? Aleshores, les intervencions estaven com molt clares i ja venien definides per ells, no? Bàsicament era fer el reforç estructural, mantenir la distribució que hi havia abans a la casa, que hi havia hagut a la casa, mitjançant aquest esforç de penjar tots els envans des del sostre, i llavors, bueno, pavimentar, i sobretot, bueno, el que ens va portar com a mica més de feina és passar totes les instal·lacions noves, no? I tindre com un criteri per tot el tema d'instal·lacions, no? I el que estava clar sempre des d'inici, no? Era que havíem de conservar, pues, totes les textures i tota la pàtina que ja hi havia dins de l'edifici, no? I això és una mica el que vam fer, no? Bàsicament el mallazo, no? Amb els connectors cap a les bigues de fusta existents per anivellar els terres. Després, en la zona aquesta de la planta noble, el tema de penjar tots aquests envans del sostre. Aquí vam enderrocar, això és la zona de magatzem que hi havia a la planta intermitja, vam enderrocar aquests dos envans, i aquí ja tenen llibres i és on guarden tots els llibres que tenen publicats. I després, a la part de baix, és on havíem de recuperar la idea aquesta del tas de vins, no? La veritat és que al final, bueno, ja ho heu vist en els diapos anteriors, estava tot muntat per fases, perquè
la fundació no té tampoc tants diners i anàvem fent les coses molt a poc, bueno, això està bé, jo crec que està bé, realment està bé. Et dona temps de pensar-t'ho bé, et dona temps de parlar amb el palet, et dona temps d'anar fent les coses pues bé, pensant, no? Que és una mica el contrari que ens passa moltes vegades, no? I de fet, la part de baix encara no l'hem fet, eh? Aleshores, bueno, quatre detalls que vam fer per penjar els envans del sostre, no? Hi havia unes platines en U, que són aquestes, que van connectades cada 60 centímetres a les vigues de fusta que hi ha a dalt, i així, bueno, podíem aguantar tots els envans que anàvem tallant. I després, el tema d'anivellar i recréixer tota la solera, bueno, tot el forjat, ens va provocar com un canvi de nivell a l'escala i vam tindre que fer com aquesta petita esgrau afegit per poder pujar, bueno, acabar bé l'escala, no? Aquí veieu una mica quatre fotos del procés de l'obra, no? Bueno, tot el tema d'anivellar el forjat i reforçar-lo, el tema de l'escala amb la plataforma aquesta de ferro que fa com d'últim grau de replà, i després aquí comenceu a veure, no? Ja totes les U's aquestes, les platines plegades, atornillades a les vigues de fusta de dalt, que ens aguanten tota la distribució antiga que hi havia de la casa. Per tal d'aconseguir, doncs, aquest espai més o menys diàfan que permetria fer les presentacions de llibres, els tallers aquests de lletres o de cuina, no? que estaven previstos que fes la fundació. Aquí una foto de lo que era l'antiga cuina, no? La de foc a terra directament, i tot el tema de com fèiem arribar la llum aquí, no? Bàsicament és molt simple, és un tub de fargon vist que intentem que passi de la forma més ordenada per entre vigues i entre parets, i després tot el tema d'il·luminació, pues, bueno, bastant també econòmic, tots són fluorescents amb el tub de fargon que anem tenint en dots des d'on connectem punts de llum directament amb el cable vist, i després vam fer un sistema com de canyes que ens tapava, bueno, ens feia com de porta làmpara, que tapava tot el tema de la instal·lació. Aquí veieu una mica l'alçat del canyís aquest, que és per on passa el fergon i on hi ha els endolls per després connectar, doncs, projectors, ordinadors, o bueno, el que volien, i també llum suplementària, no?, que il·lumina les parets. I poca cosa més, crec. Aquests són el paleta de l'obra. Gràcies al palet també hem aconseguit un paviment magnífic, jo crec que és un dels paviments més bonics que he fet mai, que és com a base de grífit i de fibra de vidre, i bueno, és molt senzill, però bueno, ens va donar com aquesta continuïtat entre les parets i el sostre, que és una mica el que volíem, no? I que tot tingués com una mica la mateixa textura. I després la pugna va ser una mica, bueno, pues, aconseguir no tapar res del que ja hi havia, no? Tots aquests esgrafiats que deia el Tom, totes aquestes... Bueno, no va ser cap punt, simplement ho vam decidir i se'ns va respectar i, bueno, i van entendre i va anar bé, vull dir, no va passar cap problema. Aquí una mica totes les canyes que vam tallar de la riera del costat per fer tot l'encanyissat aquest nou de les llums, i ara com un recorregut per als que no hi heu anat, que suposo que no tots hi veu anar, de com va acabar al final la intervenció, no? Aquesta és l'entrada, bueno, l'escala d'entrada, aquesta és la zona que he explicat, que és on ara hi ha el magatzem, que guarda uns quants llibres, i realment, bueno, només vam arreglar una mica l'escala i arreglar tota la part de dalt. Això és l'escala quan puja. I això és una mica l'ambient que hi ha a la sala aquesta noble, no? Bueno, el que us he explicat de, bueno, la il·luminació, veieu aquí, veieu el tub de fargon, bueno, no s'amaga res, eh? La il·luminació és a base de bombetes, incandescents i poca cosa més. El tema de l'últim replà per, bueno, per recuperar la cota de com va acabar tot el paviment formigonat, tot el forjat recrescut, i bueno, tota la textura, bueno, cada material i cada paret, pues, tal com estava. Llavors, quan fèiem alguna reparació i tal, ho enguixàvem, i el que no hem fet mai en aquesta casa és pintar, eh? No hi ha pintura. El que vam decidir és fer una imprimació amb un vernís, bueno, amb un vernís per no tacar-te, no? I llavors, bueno, d'aquesta manera crec que vam aconseguir una mica deixar-la com estava. Això és la sala amb tots els envans penjats, això és el detall de l'últim graó amb el petit passamà,
una mica el tema de los fluorescents amb todos los endolls que van aquí, aquí baix no hi ha mai endolls, están todos aquí dalt. El foc com va quedar, vam deixar les rastres de fum, vam deixar-ho tot tal com estava la casa. I una mica el detall aquest del sostre, no? Que bueno, la platina aquesta no és al tot al llarg i així et permet veure una mica la composició, no? de com estava fet l'envà, no? Que és a base de canyís i de guix. I la llum. I això és una mica com pues el que s'observa, el que es veu a Cal Xico quan entres. I res més. Ja hem acabat. Moltes gràcies.